La crisi econòmica que assola el nostre país des de fa 5 anys enrere ha deixat a moltes famílies prop del llindar de pobresa. La falta contínua de feina i, per tant, d'ingressos ha provocat l'esgotament dels seus recursos econòmics fins al punt de que molts veïns de les nostres comarques tenen greus problemes per a realitzar la compra. El menjar comença a notar les conseqüències d'incertesa econòmica i els productes bàsics de la nostra alimentació van desapareguent de les neveres i despenses de les cases. Cada dia augmenta el nombre de persones que acudeixen a diferents associacions en busca d'una ajuda per alimentar a la seva família i cada dia aquestes organitzacions es troben més desbordades. És en aquests moments de necessitat i de penúria quan la solidaritat aflora i es busquen alternatives per a col·laborar amb els més desfavorits. Amb aquest objectiu naix la idea dels horts urbans. No és estrany trobar terrenys abandonats als nostres pobles que per la situació que travessem van estar en desús un llarg període de temps. Aquest és el cas del bancal que trobem darrere del cementeri de Xàtiva, situat al polígon industrial de la ciutat i propietat de l'Ajuntament. Aquest terreny forma part d'un projecte d'ampliació de la necròpolis que, de moment, no va realitzar-se en un futur immediat. En vista de l'augment considerable de pobresa a la capital de la Costera, el consistori ha posat en marxa la iniciativa dels horts urbans i ha posat a disposició dels més necessitats xicotetes extensions de camp per a que cultiven productes destinats a l'autoconsum. Políticament va haver una proposta del grup d'Esquerra Unida en l'Ajuntament de Xàtiva, en la Comissió d'Obres, on se va acceptar la proposta i se va plantejar treballar en aquesta idea. Això va sorgir fa uns mesos i, de fa uns mesos per sí, ja veus el resultat. Nosaltres sí tinguem al voltant de 20.000 metres disposats, que és tota una parcel·la de propietat municipal que complia amb molt bones condicions, com vegeu, de terreny, de rec i d'accessibilitat. És terreno de propietat municipal per a futura ampliació del cementeri, ja obtesa per l'anterior Pla General d'Ordenació Urbana i, per tant, propietat municipal, no s'ha tingut que pagar ninguna indemnització ni res. L'únic que s'ha tingut que fer és, com veieu ahí, que n'hi ha resta de cultius, de barbaix, de vinya, etc. Però el que se fa és, igual que està vacío, igual que està en l'altre bancal, el que se fa és treballar-ho l'Ajuntament, això ho col·labora l'Ajuntament també en alguns conceptes d'aquest tipus, per ajudar també i ficar a disposició al voltant d'aquests 20.000 metres que per el desenvolupament del pla urbanístic aquests cultius han deixat d'utilitzar, de ser cultius, perquè s'ha permutat per solars i per tant els terrenys estan en un estat de perduts, sense cultiu. Per a la posada en funcionament d'aquests terrenys, a més de condicionar el camp, s'ha dut a terme un procés de selecció de beneficiaris i d'associacions administradores. Per donar endavant això, a part de la proposta i de la idea i de que l'Ajuntament ho veia amb bons ulls, el que se necessitava és un lloc, un terreno, que és una de les coses que va també motivar un poc el retras, perquè havia que veure de triar on se podria ubicar, perquè tenia que tenir unes condicions de cultiu, no se pot fer en qualsevol lloc que el terreno no sigui apte, tenia que haver unes condicions de rec també, unes condicions d'accessibilitat, en fi, tot això és el que se va tenir que plantejar i al final se va optar per aquest lloc que era, creguem, l'ideal per a aquestes coses. Se va obrir un procediment obert perquè qualsevol ciutadà pogués accedir a un hort social. Una vegada fet el plantejament o elegit el lloc, triat el terreny, veure els problemes que he anomenat abans, se va fer aquest procediment, se van presentar una sèrie de gent que volia optar a això i entre ells se van presentar dues organitzacions sense ànim de lucre, com ha sigut Gent de la Consolació i també la Iglesia Evangelista. La idea dels horts urbans va sorgir perquè nosaltres ja feia temps que estàvem pegant-li voltes a veure les terres que n'hi ha així a Xàtiva, que estan abandonades, per a veure si se podien utilitzar d'alguna manera, sobretot per gent necessitada a Xàtiva
que les podria portar perfectament. Aleshores vam anar a l'Ajuntament i tenia uns terrenos que ja s'havia passat per el plenari per a que se poguessin utilitzar, i nosaltres vam demanar la instància i ens van concedir. El territori destinat per als horts urbans s'ha repartit entre 9 particulars, gent de la Consolació i l'Església Evangelista, que encara no s'ha instal·lat perquè s'està condicionant la parcel·la, però ja compta amb el seu propi terreny per a la distribució entre els seus usuaris. Desconec la Iglesia Evangelista a quants gent aglutinarà, però imagina't que una organització que aglutina 30, si l'altra aglutina 15 o 20 o 30 més, estem parlant d'uns 60 o 70 persones que s'estan beneficiant d'esta llavor social. Al fin i al cap d'este terreny que l'Ajuntament no tenia ninguna utilització i que aquestes persones no tenen tampoc ningun tros de terra on poder fer aquest tipus de cultius com heu tingut ocasió de veure, i que gràcies a aquesta llavor s'està donant un ús als terrenys estos i a més també s'està fent una llavor social a aquestes persones que ho necessiten. La parcel·la que pertany a gent de la Consolació està dividida entre 32 famílies membres del col·lectiu. El procés de selecció dels beneficiaris va suposar una ardua tasca per als organitzadors. Així, en aquesta parcel·la que du endavant gent de la Consolació n'hi ha 32 usuaris, que ells han distribuït les parcel·les en arreglo a les seves necessitats. Ells controlen el seu estat del cultiu, perquè tampoc pot ser... Això està fet per persones necessitades, no? En el procés de selecció se consideren molts factors, no? Entre ells que n'hi hagi un pressupost que estigui aturat, no? Que no tingués un altre terreny de cultiu al teu nom, una propietat al teu nom, que el tema a vegades en quant a jubilació, en quant a discapacitació, molts baremos que estan ahí en el reglament, i a partir d'ahí també ells, gent de la Consolació com a organització, també s'aplica a l'hora de fer la seva distribució. Nosaltres tenim així a 520 famílies. D'aquestes 520 famílies hem elegit els que creiem, entre el Vira i jo un poc difícil ha sigut, però els que creiem que teníem més o menys, i els que volien l'horta, evidentment. Entonces, el baremo més o menys que hem posat ha sigut gent que no cobre res absolutament, o com a mínim els 426 euros de l'atur. Però aquest és el perfil de la gent. Després, jubilats en una pensió mínima, famílies entre 3 o 4 xiquets, i aquest és el perfil més o menys de la gent que nosaltres hem triat per al projecte de horts urbans. Cada usuari compta amb una parcel·la de 100 metres i en ella es cultiven productes de temporada. Aquest terreny es cedeix per a un període de 4 anys i els beneficiaris es comprometen a complir una sèrie de normes d'ús. Les normes d'ús són tindre el tros, els 100 metres que tenen assignat, en perfectes condicions. Si en 4 mesos veiem que està abandonat, que no han fet l'ús correcte que tocava, entonces ells han firmat tots un paper, s'han compromès a complir aquestes normes. No portar allí animals, no portar vehicles, no entrar vehicles allí, respetar la terra, no utilitzar productes que agredisquen al camp, com poden ser plaguicides i totes les coses que n'hi ha. Tot això està prohibit utilitzar-ho, està completament prohibit. O sigui, allí ells no poden utilitzar res que no li se diga per part del tècnic. En aquest cas, l'únic abono que utilitzen, l'únic abono és el FEM. Totes aquestes normes ells les saben perfectament. I les estan complint. Una vegada el terreny s'ha distribuït entre particulars i associacions, és moment de que els nous agricultors ecològics agafen les regnes del camp. D'una banda, els beneficiaris que accedeixen lliurement han de dipositar un aval de 50 euros que més abans els tornarà com a compromís amb el projecte. D'altra banda, els membres de Gent de la Consolació ho gestionen tot amb l'associació i és aquesta la que administra tot el que es necessita. Aquests costos fitosanitaris, o si és que estan, o abonats i això, se fan càrrec els propis usuaris. El que és l'AUIA, n'hi ha constància també i un agraïment a la comunitat de regants de la Séquia i la Vila, que col·labora també en l'AUIA, es dona una toma de reg localitzat i no fan ús d'AUIA i a més d'una manera també
al turista, no? I pràcticament costos de preparació dels terrenos col·labora l'Ajuntament, per tant el que els únics costos que tenen els usuaris és aquest llavor de manteniment i d'alguna aplicació d'algun producte o abonat que puguen tindre. La terra la tenen gràcies a l'aportació de l'Ajuntament que ha confiat en nosaltres i nosaltres ho paguem tot. Nosaltres posem una part i també hem tingut molta col·laboració. Per exemple, vas a comprar els llavors i sempre n'hi ha algú que diu vale, jo te'n venc una i te'n regale dos. Vale. I després, l'Aurea ja t'ha dit que la tenim, que és el fonamental, la tenim gratis, i després van comprar unes gomes, perquè allò és rec de goteig, per estalviar aigua. I això van comprar, però tenim molta ajuda. Nosaltres els recursos que tenim així en Gent de la Consolació són el que paga la gent 5 euros al mes. D'ahir ho traguem tot. D'ahir traguem la llet que donem als xiquets i ho traguem tot d'ahir. I una partida l'han destinat a l'horta, però hem aconseguit moltíssima col·laboració de la gent, moltíssima. O sigui, a la gent que ha anat a explicar el projecte, tots han volgut col·laborar. Ens han dut semilla, donatius de semilla de molta classe, ens han dut planters, ens han dut la manguera de goteo per ampliar goteo. Sí, col·laboren molt. Els usuaris dels horts urbans de Xàtiva treballen la seva parcel·la amb cuidat i estima, respectant al màxim la terra i els consells que reben periòdicament de dos tècnics que els ajuden per a guiar-los en aquesta nova experiència en les seues vides. Estan rebent cursos, tenim dos tècnics molt capacitats que quan vas començar es van donar un curs com se tenien que fer les coses, com el conreu de la terra, com es tenia que preparar, i després cada canvi d'estació, en aquest cas ara ens han tornat a reunir per a preparar a la gent el que tenen que plantar en aquests moments. O sigui, sempre n'hi ha un tècnic que s'assessora i es diu com es tenen que fer les coses, perquè entenem que n'hi ha molta gent que de camp no en tenia res. I entonces és molt important que n'hi hagi una persona que s'assessore, sobretot perquè, clar, a part de l'horta està el projecte nostre més ambiciós, que és el respecte al medi ambient, el tractar a la terra bé, vull dir, el mimar, el cuidar a la terra, que això és molt important per a nosaltres. I tot això té que dir per persones tècniques que ho entenguen.